Hola, bon dia a tothom. Gràcies per estar aquí, als amics sobretot que heu vingut a compartir aquest dia. Per mi és un repte, jo li agraeixo al Toni Salvà que quan em va proposar allò dels esmorzars, primer que pensés en un esmorzar sanitari per parlar de la salut mental. Aquest era un tema important, però després que pensés en mi per explicar els reptes. Jo crec que a més portem molts anys, hem estat companys en el departament, quan vam compartir els dos ser caps de divisió, ell de sociosanitari, jo de salut mental. Hem tingut moltes xerrades, hem compartit molt. També li vull agrair a Pfizer, és una entitat amb la qual el pla director ha col·laborat moltíssim i sempre li agraïm el seu suport. I clar, us he d'agrair a tots vosaltres que estigueu aquí. Jo sé que heu rebut una invitació, espero que no sigui per compromís i que jo crec que estem entre amics, amics i amics i amigues. I clar, també li he d'agrair al Pep, de la introducció que m'ha fet. Amb el Pep hem compartit 10 anys intensos professionalment, però també de coneixement personal. I jo crec que el que deia, liderar un projecte com ha estat la salut mental a Catalunya ha sigut fàcil, perquè us he tingut a tots vosaltres al meu costat. I això ha estat molt important, vull dir, sempre he trobat la complicitat dels professionals, he trobat la complicitat de les entitats, dels gerents, avui esteu molts aquí, he tingut la complicitat també de les fundacions de familiars, d'usuaris, que cadascú en el seu lloc, és veritat, perquè cadascú representa el que representa, però hem sabut sumar, i això és el que ens hi trobem avui. Bé, jo crec que a més d'aquesta visió com a administració i d'aquesta visió com a comunitats autònomes i de l'estat espanyol, a mi sí que hi ha hagut una cosa, i és que totes les entitats proveïdores m'han obert la porta, això és veritat, conec a tots, conec a totes les entitats de quin peu calcen, però a més jo crec que m'ha anat molt bé estar molts anys formant part d'un consell d'administració, del consell d'administració de l'IAS, perquè realment quan estàs en aquests consells veus la realitat, toques de peu a terra, ara també estic en un altre, però això et dona una visió del que es representa per les entitats, pels professionals, les estratègies que decidim i que treballem des d'un departament. Bé, avui el tema del que volia parlar era els reptes de la salut mental que ens proposem pel futur, en un moment que ningú se li amaga que és un moment de context social i econòmic molt difícil i que sabeu que això té un impacte molt important en les malalties mentals. Jo crec que és de les malalties on el context socioeconòmic ha tingut un impacte més important. Estem davant de problemes emergents, això ens ho diu la mateixa Organització Mundial de la Salut, de dir, escolta, un terç de la població té un trastorn mental cada any, estem parlant de que 2 de cada 5 incapacitats ho són per un motiu de salut mental, que quan hem estudiat càrregues de malalties en aquests 20 anys hem vist que la càrrega de malaltia associada a trastorns mentals ha incrementat un 38%, mentre que l'associada a altres malalties com les cardiovasculars, determinats càncers o per exemple la cirrosis ha disminuït, que a més les malalties mentals tenen un impacte social molt elevat, la major part de les prestacions socials, de les pensions no contributives per discapacitat són per un motiu de salut mental i a més els problemes de salut mental tenen una repercussió molt important amb la mortalitat. No sol la mortalitat per suïcidi, sinó que són persones que tenen altres problemàtiques somàtiques i de mitjana les persones amb malaltia mental viuen 20 anys menys que la població general. Bé, en realitat les malalties mentals significativament són les condicions cròniques més rellevants. Però clar, ningú pot escapar que el context en el qual estem ara vivint ha tingut un impacte molt rellevant amb la salut mental. Tenim la ESCA, que és un bon instrument, i la mateixa ESCA ens ho diu, vull dir, hi ha una relació entre classe social i malaltia mental. Les classes socials més desfavorides tenen un 40% més de malaltia mental que la classe social alta.
Quan parlem d'ocupació també hem vist que l'atur de llarga durada té un impacte en el consum d'alcohol, miro el Joan Colom, però també té un impacte, estem amb una probabilitat que és el doble de patir trastorns mentals amb la gent aturada que amb la gent que està en actiu, no? I tenim també un 20% de la població, de les persones que estan al llindar de la pobresa, i que això doncs, també hem vist, i el síndic de Greuges això ens ho recorda a cada moment, quin impacte té sobre la població infantil i juvenil. No? Bé, i aquesta situació no se li escapa a ningú que té doncs, una repercussió molt important en el sistema sanitari. L'altre dia fèiem la jornada de Pla de Salut i el departament doncs, podia treure pit de dir com amb el sistema sanitari català hem aconseguit disminuir la mortalitat, per exemple, per cardiopaties, o hem aconseguit disminuir un 15% la mortalitat per càncer de mama. I què veiem? Que malgrat la millora del sistema de salut mental, malgrat la millora del sistema sanitari en aquest àmbit, doncs la mortalitat per suïcidi no l'hem disminuït, al contrari, la mortalitat per suïcidi segueix incrementant. No tenim taxes, diguéssim, alarmants, perquè són més baixes que les taxes europees, però sí que és veritat que hi ha un punt d'inflexió des de l'any 2007 i va incrementant aquesta mortalitat per suïcidi. Igual que també ens augmenta, i això ho presentava l'altre dia doncs, el doctor Argimon amb l'informe doncs, de l'impacte de la crisi econòmica en la salut, ens augmenten les temptatives de suïcidi. I un aspecte doncs, que realment ens està preocupant és l'increment que està havent de demanda en infantojuvenil. Estem amb un increment de prevalença en els centres de salut mental infantil i juvenil d'un 20% i d'un 11% d'hospitalitzacions. I aquest és un tema alarmant perquè a més en l'àmbit infantil i juvenil la repercussió que té aquesta situació de context i de crisi econòmica doncs fa que tothom miri a salut. La dgaia, doncs, que té doncs, cada vegada més població tutelada amb més prevalença de trastorns mentals, ens mira a salut a veure quina solució li podem donar. Ensenyament també, amb la problemàtica de trastorns de conducta, ens mira a salut a veure quina solució tenim doncs, davant de la problemàtica a les escoles. Clar, tot això fa que la magnitud, doncs, veieu que és una magnitud important, veieu que és d'una complexitat important i que per tant a nivell europeu com a nivell doncs, de Catalunya tinguem reptes en els quals hem d'afrontar. I hem d'afrontar per un cantó una situació de que hem deixat o no hem pogut continuar anant a velocitat de creuer amb el desplegament de recursos en l'àmbit de salut mental, per tant doncs, la situació de crisi econòmica ens va fer una aturada, no? I per un altre cantó doncs, que ens trobem amb un impacte important d'aquesta problemàtica pel context en l'àmbit de salut mental. No? Bé, llavors això fa doncs, que a nivell Europa doncs, la OMS es plantegi que la salut mental és una prioritat de salut pública, que a més tenim un informe recent de la OMS sobre els adolescents que ens alerten de la importància de prevenció del suïcidi i de fer accessible els serveis en aquesta població en l'àmbit de salut mental. A Catalunya tenim un full de ruta que és el Pla de Salut i que hem anat incorporant les prioritats de salut mental en aquest àmbit, però ara estem doncs, en un context que és veritat que hem assolit un nivell bo i un model bo de salut mental, això no ho dic jo, m'estaria potser malament dir-ho a mi, però això ho hem pogut contrastar doncs, amb un projecte europeu que es diu Refineman, on han participat diferents doncs, països europeus, que d'aquí de Catalunya va participar a Girona, no? I que va demostrar doncs, que som dels models de salut mental més eficients. Per què? Perquè tenim millors resultats amb menys recursos. Això és, diguéssim, l'eficiència. I hem aconseguit estar, diguéssim, en els models de referència europeus. Ara l'IAS té molta feina perquè ha d'anar divulgant el seu model, però parlem de l'IAS i podríem ser extrapolable a tot Catalunya. Som els que tenim les taxes de reingressos més baixes i tenim les taxes de continuïtat assistencial més altes. I el model que nosaltres hem desenvolupat ha fet que els finlandesos, per exemple, hagin pres la decisió de tancar llits per invertir en un model comunitari. Per això vull dir que estem en una situació que hem aconseguit poder ser uns referents, que hem aconseguit un model
que jo crec que això s'ha aconseguit amb la complicitat de tothom, això no hagués estat possible si no hagués hagut la complicitat de societats científiques, de professionals, de proveïdors, de famílies, d'usuaris, els que esteu aquí, no? La complicitat dels que esteu aquí, però clar, ara això, amb el context en el que estem, és obligat replantejar, és obligat poder marcar un full de ruta cap a on tenim els reptes més importants de la salut mental tenint en compte el context en el que estem. I aquest full de ruta jo l'havia pensat en 7 grans blocs. No? El primer bloc és que no hem invertit suficient en promoció i prevenció de la salut mental. Aquest és un dels elements que sí que hem de millorar. Pensem que el PINSAP és una bona oportunitat, i veig que l'Andreu Segura està per aquí. Pensem que és una bona oportunitat, que hem tingut aquesta oportunitat d'embrincar tot el que és l'àmbit de prevenció de la salut mental en aquest entorn, però que a més hem demostrat amb alguns projectes de prevenció que realment han tingut molt bons resultats, com ha estat el projecte de la prevenció del suïcidi. Si no haguéssim fet aquest projecte a la dreta de l'Eixample i al Parc Taulí de Sabadell, no haguéssim avaluat els resultats que hem tingut i no haguéssim tingut l'oportunitat de fer-ho extensiu amb un codi risc suïcidi. Hi ha aspectes també molt importants que hem d'estar molt amatents, i és el paper cada vegada més actiu, que aquest és el segon gran repte, que volen tenir les persones afectades i les famílies. I aquest sí que és un repte perquè parlem molt de l'atenció centrada en la persona, parlem molt de treballar per ells però molt poc amb ells. I això de que en parlem molt encara no és una realitat. Hi ha associacions d'usuaris i de famílies que volen tenir aquest paper cada vegada més actiu, que ens demanen l'empoderament, que ens demanen per exemple experiències com el pacient expert, que aquest és un projecte important, o que ens demanen una experiència que ara estem desenvolupant, que és com empoderem i formem a les famílies per conviure amb la malaltia mental, perquè hem de pensar que en aquests moments el 80% de les persones amb malaltia mental viuen amb les famílies. Aquest és la conseqüència del desenvolupament d'un model comunitari i d'una desinstitucionalització psiquiàtrica. Un tercer bloc important: com fem que els serveis de salut mental siguin més accessibles i que realment tinguin aquesta visió d'atenció integrada i integral. Un dels elements que ens diu l'OMS és que a nivell d'Europa sol el 50% de les persones amb malaltia mental reben tractament. I aquí hi ha 2 components importants. Per un cantó l'estigma, que això sí que a vegades dificulta que aquestes persones demanin ajut, però per un altre cantó és l'accessibilitat als serveis sanitaris. I aquí hi ha uns elements claus. Quan ens comparem amb Europa sí que veiem que realment el nostre sistema sanitari és molt més accessible. I això sí que ho hem pogut comprovar amb estudis europeus. Pensem també que hi ha hagut iniciatives que ens han ajudat molt a aquest procés d'accessibilitat. Tot el treball que vam decidir com a pla director desenvolupar en col·laboració amb l'atenció primària de salut i d'una cartera de serveis d'atenció en l'entorn de la primària, com aconseguíem que l'atenció primària fos més resolutiva. I aquí hem tingut molts bons resultats, jo crec que millors resultats dels que ens esperàvem inicialment. Amb el poc temps, perquè això era un tema innovador, vam innovar amb un model organitzatiu de col·laboració entre l'atenció primària i l'atenció especialitzada i hem aconseguit disminuir un 29% les derivacions de visites a l'atenció especialitzada i hem aconseguit que l'especialitzada centri més el focus d'atenció en l'atenció als trastorns mentals greus. Però clar, això ho tenim en el 50% del territori i per tant ara el repte és com ho podem desplegar en el 50% que no ho tenen, perquè a més el que veiem és que sí que això és cosa eficient i aquest és un element important. Podríem parlar també d'altres projectes com el de psicosi incipient, que també ens ha ajudat molt a la prevenció de la cronicitat.
Però jo crec que un dels reptes que ara tenim és com fem més accessibles els serveis de salut mental a la població adolescent. La població adolescent ens desapareix del sistema i això ho hem vist doncs, quan analitzem les dades de CMBD, que a partir dels 15 anys la població ens desapareix i no tornen fins als 23, quan estem parlant de persones que en aquesta etapa la mateixa OMS ens diu que la major part de les malalties mentals apareixen abans dels 14 anys. No? Hem estat, i jo crec que amb això podem treure pit, que hem estat pioners en molts programes especials, no? La salut mental penitenciària, per exemple, l'atenció a la discapacitat intel·lectual, el PAIM, per exemple, no? que hem estat model de referència, i aquest és un element que hem de seguir potenciant. No? Hi ha un quart punt, i és com garantim una atenció equitativa i de qualitat. I quan parlem d'equitat, no parlem d'equitat sol amb la distribució de recursos, sinó del model d'atenció. I aquí professionals tenim una assignatura pendent, que és la variabilitat de la pràctica clínica. Això que amb altres especialitats mèdiques no es dona tant i que nosaltres encara tenim un problema. I un problema que té una repercussió important en els usuaris i en les famílies. No? I per tant, com podem tenir més elements d'efectivitat i de qualitat amb l'aplicació de les guies de pràctica clínica, de l'evidència científica, de l'evidència informada, com incorporem els aspectes ètics en l'atenció en aquestes persones, quin paper tenen tot l'aspecte de la formació dels professionals. Miro a la Fina Castro perquè ara tot just s'ha aprovat l'especialitat de psiquiatria del nen i d'adolescent i a més, home, hem d'avaluar més. Hem d'avaluar més resultats de la qualitat de l'atenció que estem prestant, no? I comparar. La central de resultats ha estat un instrument bo, el que vam fer durant molts anys amb la FAT d'avaluació externa també va ser un instrument molt important de motivació i de millora de la qualitat, però aquí també hem d'avançar. No? Hi ha un 5 punt que és com integrem més la salut mental i la salut general. Hem aconseguit durant molts anys que la major part dels hospitals generals de Catalunya tinguin serveis de psiquiatria, però bueno, no per tots els gerents la psiquiatria és una prioritat. Jo els hi agraeixo en el Quim Esperalba, en el Vicenç Martínez, en el Mangas, en el Joan Amigó, com a gerents, no? Que estiguin aquí avui també, perquè no és fàcil que la salut mental sigui una prioritat, a la Victòria també de Sant Pau, que sigui una prioritat dins dels hospitals generals. I aquest és un element clau. Entendre el valor que té tenir la psiquiatria integrada en els hospitals generals, tant des de la visió de les urgències com des dels serveis. Però aquest no és l'únic repte. El repte també és com integrem més l'atenció a la problemàtica de la salut mental amb la problemàtica somàtica. El 30% de les persones amb malalties cròniques tenen un problema de salut mental i el 48% de les persones amb trastorns mentals tenen un problema somàtic. I aquí encara tenim un repte important. Però sí que hem aconseguit una cosa que jo no entenc que no hagi passat en altres països europeus, que les polítiques de prevenció i atenció a la cronicitat no hagin incorporat la salut mental. Si fins i tot quan van començar en el País Basc, el Rafael Bengoa, la salut mental quedava a part. I dius, no es pot entendre, no? Quan la salut mental és el paradigma de l'atenció a la cronicitat. I jo crec que aquí hem donat passos molt importants. Miro el Pere Bonet perquè s'ha volgut liderar la definició de pacient crònic complex en l'àmbit de salut mental, tant d'adults com d'infantil, amb la Montse Pàmies, i a més està liderant la definició d'aquest concepte a nivell de tot l'Estat, l'Estratègia Nacional de Salut Mental, però encara tenim un camí important per recórrer. No? El 6è punt. La salut mental ha de tenir una visió transversal i aquí la coordinació interdepartamental, la coordinació amb altres sectors és un element clau. Jo crec que hi ha un repte en aquest àmbit que és important, que és aconseguir que realment tant el Pla Integral de Salut Mental com el PIAIS siguin una realitat. I aquest
és un dels reptes més importants. A vegades, i això faig una crítica, no? Demanem molt doncs, la col·laboració entre entitats proveïdores, aliances estratègiques, sumar esforços amb els serveis, amb un territori, i que difícil ens és a nosaltres, no? Fer aquest treball intersectorial entre departaments de la Generalitat, que hem anat desenvolupant recursos però d'una manera vertical i poc treball horitzontal, no? És veritat, i això jo porto molts anys i per tant em puc permetre el luxe de dir-ho, vull dir, mai fins ara havíem tingut una aposta del Departament de Presidència per liderar el Pla Integral de Salut Mental, i això ara ha sigut una realitat. Hi ha uns compromisos clars en el període 2014 i 2016, compromisos que ja han començat a treballar. També el PIAIS, que a més doncs lidera l'Albert Ledesma amb molt entusiasme, és una persona que ens encomana els entusiasmes als altres i que jo crec que és una persona d'una gran credibilitat, i a veure si el desenvolupament del PIAIS ens permet per fi a Catalunya aconseguir l'esperada reconversió de la llarga estada psiquiàtrica, igual que la de la sociosanitària. Miro el Pau i altres. Perquè aquest és un element clau, vull dir, portem parlant de la reconversió de la llarga estada des de l'any 99. Estem doncs, en una situació doncs, per part de les institucions sobretot, no? I també de model. Amb això no hem estat pioners. Vull dir, Catalunya hem estat pioners en moltes coses, però amb això no, i amb tota la interrelació entre l'àmbit sanitari i social tampoc. I clar, la reconversió de la llarga estada no és simplement un canvi de cromos entre lo sanitari i lo social, és un model d'atenció integrat entre l'àmbit sanitari i social. Per què? Perquè si no avancem en aquest tema serà molt difícil realment ser eficients en el nostre model. Per què Girona ha sorgit com un dels models més eficients? Doncs perquè té integrada la gestió de l'àmbit sanitari i social. I no és que Girona tingui molts més recursos que la resta de Catalunya, perquè no els té, però sí que la visió integrada i la capacitat d'integrar la gestió li dona una capacitat, diguéssim, de donar resposta de manera més eficient. Per tant, aquí estaríem amb un altre gran repte. I per últim, doncs, no podem desenvolupar tot això del que he parlat sense una governança. I aquest és l'element estratègic més important. I aquí a la governança podríem parlar de moltes coses. Podríem parlar de governança des de models organitzatius en base territorial, aliances estratègiques entre proveïdors. L'altre dia a la jornada del Pla de Salut se'n parlava molt, com podem garantir en un territori aquesta visió més d'atenció integral i integrada, quins reptes tenen les organitzacions en aquest àmbit i com hem d'acompanyar l'administració en aquestes aliances estratègiques, com hem de posar a l'abast els sistemes d'informació. Hem avançat amb història clínica compartida, amb recepta electrònica, disposarem d'una plataforma, però això doncs, encara necessita avançar molt més perquè els sistemes d'informació són instruments molt necessaris per poder avaluar i per poder doncs, mirar resultats. No? Com per exemple utilitzem la innovació de les tecnologies. Aquest és un àmbit molt important. Jo li agraeixo al Joan Cornet que estigui aquí i a més li agraeixo la seva sensibilitat perquè dins del MeHealth, el Mobile World Capital, ha pensat en un projecte específic per la salut mental i les addiccions, no? Perquè cada vegada més hem d'acompanyar-nos d'aquesta innovació tecnològica per millorar l'atenció a les persones amb problemes de salut mental, sobretot quan pensem, per exemple, en la població adolescent, que és tan difícil que ens arribi al sistema, doncs potser hem d'anar a buscar-los amb les tecnologies que ells utilitzen, no? Però la innovació no és innovació tecnològica, és innovació organitzativa. També aquest és un element important, no? I per tant aquí el repte que tenim és com som innovadors. No? I clar, tot això de la governança és difícil,
no impossible però difícil si no tenim un nou sistema de pagament. I aquest, a mi m'han promès que el 2015, miro a l'Enric Mangas, perquè també va apretant amb aquest tema, m'han promès que serà l'any del nou sistema de pagament de salut mental. I aquest és un element importantíssim perquè el sistema de pagament que tenim ara no incentiva el model en el qual volem anar. No l'incentiva, no premia l'eficiència. I per tant aquest és un problema que tenim i estem obligats a resoldre-ho. No? Jo crec que aquí hi ha dos temes importants. Un és el sistema de pagament, que hem de modificar-lo, i un altre és el finançament. Jo crec que no podem dir, com hem dit durant molts anys, que la salut mental és la ventafocs al sistema sanitari. Jo crec que ara ja no. Però que sí que és veritat que encara tenim molts aspectes que no hem pogut desenvolupar de manera equitativa tots els projectes de pla director, que el finançament no és proporcional a la magnitud del problema, vull dir la magnitud de la problemàtica de salut mental, i que per tant aquest és un aspecte que hem de tenir en compte, no? Però que sí que l'element clau és com modifiquem el sistema de pagament que tenim ara, que realment ens incentivi aquesta modificació i a l'impulsar el model organitzatiu que volem, i que això té un impacte important amb les organitzacions i també té un impacte important també amb els clínics. El lideratge clínic és un element clau per poder desenvolupar tot aquest model. Podríem seguir parlant de reptes que tenim, i jo crec que és important parlar-ho en el debat. En aquests moments nosaltres estem fent un exercici, Europa ens marca uns objectius per l'any 2020 i estem fent un exercici de veure com estem Catalunya respecte als objectius que marca Europa. Us he de dir que el grau d'assoliment que tenim és bastant elevat, però que encara ens queda un camí per recórrer i per tant nosaltres l'horitzó que tenim és que jo crec que hem de fer una relectura del pla director. El pla director ens va entusiasmar moltíssim, però demanava molt, ho vam fer en un altre context i per tant ara hem de fer una relectura de quines prioritats tenim, i aquesta relectura ens ha d'ajudar a fixar el full de ruta que en els propers anys volem, i que el full de ruta estarà dins del Pla de Salut de Catalunya pels propers anys. I això ho podem fer, i ho podem fer perquè hi ha lideratges clínics clars en l'àmbit de la salut mental, perquè tenim professionals compromesos, perquè hi ha una entesa i una col·laboració, perquè tenim entitats també proveïdores compromeses i perquè a més, sobretot a més, perquè els usuaris i les famílies ens ho demanen. Moltes gràcies.